S'acaba l'any de reducció de jornada per paternitat. S'acaba aixecar-se al matí i esperar que et despertis amb un somriure. S'acaba donar-te l'esmorzar mentre la llum encara tèbia del dia entra pel balcó. Aquest primer dia d'un nou cicle, entro de puntetes a la teva habitació. Et miro dormit al bressol i abans de marxar em poso una mica de la teva colònia.